Els serveis d'atenció a la salut sexual i reproductiva de l'Institut Català de la Salut, el que denominem ASIR, presta atenció al 81,5% de la població de tota Catalunya. Les nostres línies estratègiques, o el que volem fer, no?, de cara a les accions del 2017 i més endavant, és seguir en la innovació i, per tant, acostar els serveis a la població amb una millora de l'accessibilitat. Però al mateix temps estem apostant fermament per una millora de la qualitat en l'ASIR. Això què vol dir? Això vol dir que en el 2017 també entrarà, no?, dins de la nostra actuació una valoració de quina és la qualitat que estem oferint en els nostres serveis i, per tant, amb un model específic d'atenció i seguretat al pacient específic per l'ASIR. La cartera de serveis de l'ASIR dona atenció integral des de l'adolescència fins a la menopausa en prevenció, promoció i atenció sexual i reproductiva. En salut materno-infantil dona atenció a les dones i a les seves parelles, sobretot en el seguiment i control de l'embaràs, en el diagnòstic prenatal, en els grups d'educació maternal, també els grups de postpart i el puerperi. El puerperi tant a la consulta amb la parella i el nadó com a nivell domiciliari. També es dona atenció a la salut mental perinatal i a l'atenció a l'avortament. Sempre des d'una perspectiva de minimitzar les desigualtats socials i sexuals. L'objectiu de l'ASIR és donar una atenció de qualitat, propera, resolutiva i amb gran implicació dels professionals per tal de millorar la salut sexual i reproductiva de les dones i les seves parelles.